d'electros i els problemes ecològics. És aquesta la diferència. Abans de la Va ser la primera. I la emergència, un funcionament que encara no tenim això. Puede ser 10 15. El projecte que venim a defensar és un nou servei de telecardiologia en temps real que es diu IBIT i que el que ve a mica és a tractar de solventar una problemàtica existent de manca de prevenció amb temes de malalties cardiovasculars i problemes d'accessibilitat a la realització d'un electrocardiograma professional. Doncs el nostre projecte és Andorra Parla, es basa en el sector turístic i és un servei per difondre l'oferta cultural d'Andorra i fer-la accessible a tot el món, i especialment a col·lectius amb discapacitat visual i auditiva. El nostre model de negoci és dotar de sistemes d'energies renovables als centres de càlcul de màquines que utilitzen la tecnologia blockchain per fer un doble impacte. Per un costat, aconseguir que siguin sostenibles i una mica eco-friendly amb el medi ambient, i un altre, aconseguir que els nostres clients puguin generar un benefici a través d'aquests processos de càlcul i part d'aquests beneficis reverteixen sobre associacions o ONGs. Nosaltres hem mica treballem a partir de Amb els nous emprenedors, la tecnologia està tenint un paper rellevant en qualsevol projecte. De fet, les tecnologies el que ens permeten és créixer de forma exponencial, dissenyar models de negoci molts cops més consistents i més escalables, i per tant el que sí que estem notant és que cada cop més els projectes i els emprenedors ens arriben amb propostes on al darrere de les idees hi ha sempre tecnologia.